Abderrahim, holandès. Del Déu del cel, que no coneguin la meva identitat! Un moment, un per un. Tu, Joanot, apunta. Aquest anell no surt. Sortirà de seguida, per aquí dalt o per baix. Sí que surt. Sí que surt. També heu lligat les dones, és que us fan por valents. Au, vinga, deslligeu-les! No sigueu covards. No som solats, som dones, som xais inofensius, som branques de palmera i rebrots escanyolits. També hi mouen els braços i mai no fer cap mal. No malgasteu cadenes, que fan malbé els turmells. Quines robes més fines, però que brutes que estan. Si van cagats de por, els gossos miserables. De por no, de misèria, de ràbia i tantes hores. De por no, de misèria, de ràbia i tantes hores. Holandès! Ja saps quin càstig té qui agafa alguna cosa del botí. Joanot, apunta. Qui sou? Digues, Ballot. Tens cara de ser un peix gros. Jo sóc un mercader de Barcelona, curt de diner, honrat, bona persona. Hem sortit d'aquesta illa per celebrar les bodes de la filla amb en Ferran. Algun rescat no gaire podem reunir. Llanço la flaire d'un gran botí. Què passa, Mut? Què amagues? És una creu, senyor. La porto sempre, me la van regalar. Jo era una nena i crec que em porta sort. Deixeu-me-la, sisplau. És un trosset de fusta i a la gent no en fareu res. Presenta-la tombada, que la besi, que juri pel seu Déu que no menteix. Que em deixi mig partit un llamp del cel, si en tot això que he dit no he estat fidel a la veritat. Quin fàstic que em fan els cristians, reneguen de Déu i tots els sants. Quin càstig tindrà aquest pecat? Excel·lència, marquès i virrei de València. Virrei de València? Tu d'on ho has tret, això? Què em pot saber, gromet? Jo paro les orelles, jo vaig d'amagatons, llocs on amagar-me, com corro pels racons. A veure, em sembla que el recordo. Tu eres... Espera, fa 20 anys? A veure... Tu eres el virrei de València quan els van expulsar. I tu un dels fugitius de la justícia, traïdors al seu rei i a la pàtria. I vosaltres, morescos, la burria. Assassins infidels, pirates. Per què us vam expulsar en comptes de matar-vos a tots com jo deia? Silenci! Calleu tots d'una vegada! Recordes la pena que hi ha pels mentiders? Les orelles, Saïd! Estirades, així! No, això els nens petits, els grans tallades. Ho vols fer tu? No encara. Encara no ha crescut la criatura. No ens ajuda el tu, Hacent, però només una. Mohamed, holandès, Abderrahim.
El mar ja deu ser ben ple de galions que ens busquen. Abans no arribem al G. Us penjarem pel coll de dalt del pal més alt. Aquest cop sí, que ho juro. Què he fet, Déu meu, què he fet? Què he fet, Déu meu, què he fet? Que sent no sé què deies del llibre de la sort. Ja veus com s'equivoquen els savis i els llibrots. És el cop de la vida que ens farà rics a tots. Només aquesta orella val més que un gran tresor. Torneu a baixar els bresos i no els toqueu ni un pèl. Són com flors delicades que es poden fer malbé. Hisseu totes les veles i prou